Benvinguts al Minut de la Terra. Les balenes blaves són l'animal més gran de la Terra. Poden arribar a superar les 150 tonelades, que és més que els diplodocus. Però la balena blava no és el ser més gran. El més gran és... Bé, depèn de què entenguis per gran, esclar. El més alt segurament sigui la Sequoia Hyperion de Califòrnia, que supera els 115 metres d'alçada, i és més alt que l'Estàtua de la Llibertat. El més extens, per altra banda, és l'Humongus fungus, que cobreix prop de 1.000 hectàrees d'un bosc nacional d'Oregon. Per tot el bosc, a les bases dels arbres apareixen piles d'armillària, que ve a ser com els fruits que produeixen els fongs, deixant-nos veure que estan allà. Seria com si un pomer cresqués sota terra i només en veiéssim les pomes. Doncs això és el que fa el fong, excepte que el que creix és el miceli, i no només per terra, també per les arrels i escorça dels arbres del bosc, atacant-los i robant-los els nutrients per poder seguir expandint-se. De totes formes, si parlem de l'organisme més pesat que hem conegut, el primer premi és el panda gegant que viu al Nunzo perdut de Utah. És broma, és un tipus de pollancre anomenat pando, que pesa més de 6.000 tonelades, unes 40 balenes blaves. Si vas al Fish Lake National Forest, però, no trobaràs un tronc d'arbre gegant, sinó un bosc d'arbres de tamany normal. Però gràcies a l'observació genètica hem descobert que aquest grup de pollancres, que ocupa més de 40 hectàrees, és en realitat un sol organisme clònic, que creix d'una mateixa llavor primigènia. Aquest arbre s'ha pogut expandir tant perquè la seva arrel ha anat treballant per fer créixer brots nous que semblen arbres nous. I com que els 47.000 arbres són en realitat un mateix organisme, el bosc es comporta de forma curiosa. Per exemple, el bosc sencer canvia d'estacions de cop i fa servir la seva gran xarxa d'arrels per distribuir aigua i nutrients d'arbres més reforçats a arbres que els hi fa més falta. I parlant d'aigua, si incloem l'aigua en el càlcul d'aquests organismes gegants, llavors l'Humongus fungus és més pesat que el pando. Però en general, aquests càlculs es fan sobre la massa pròpia, el que seria la massa seca. I per això guanya el pando, perquè gran part dels fongs bàsicament és aigua. De totes maneres, segurament aquestes connexions subterrànies s'han anat trencant al llarg del temps, ja siguin arrels o micels. Segurament siguin més d'un individu independent, tot i que encara enormes i genèticament idèntics. Per acabar, cal puntualitzar que degut a que cal un gran esforç de mesures per confirmar qui és més gran, que en realitat només podem dir que són els més grans que hem trobat. I potser, encara no ho hem vist, però hi ha certs gegants que s'expandeixen encara molt més. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.